casa famosa soc, en 15 anys edificada. Compatricis, proveu i vegeu com és de bo el comerç que no porta frau en la paraula, que jura al proïsme i no li falta, que no dona els seus diners a usura. El mercader que així ho faça sobreeixirà de riqueses i després disfrutarà de vida eterna. La veu elegant i digna de la llotja s'estén com una catifa en el gran saló columnari d'esta casa magnífica, d'este temple de mercaders. Es presenta gloriosa en la plaça del mercat. Esplèndida proclama que és patrimoni de la humanitat i símbol de la riquesa de la València del segle d'or. La identitat d'eixa València progressista, comerciant, de mercaders, de tindre ja el seu Parlament, de tindre el seu representant, de tindre les seues normes jurídiques, econòmiques, etc., és el seu símbol. Així està eixe símbol. La ciutat i les persones que construïren la llotja segurament eren conscients de que volien fer una cosa moderna, en el sentit actual per al seu temps i que estiguera preparada per al futur. Este monumento es un alarde de arquitectura. No, solo verlo estremece completamente. És com un enamorament, és la meua nòvia, realment. I el Saló Columnari és la seua expressió. Perquè la llotja transmet emocions. Escoltar-la, llegir-la és un plaer. Porto escrit i esculpit en pedra un programa de salvació. Totes les coses que hi ha així dins en aquest espai on estan parlant d'un fet religiós, com és donar a la llotja un sentit més enllà de lo que és el comerç. Així n'hi ha un programa. Que el comerç siga just, que no hi ha usura i que si no hi ha usura i el comerç va bé, els mercaders aniran dalt, aniran al cel. Un cel, el del saló columnari, que és blau i amb estreles daurades quan es construïx la llotja. Un cel que acull i contempla l'univers de símbols, de monstres, d'animals fantàstics que poblen la millor mostra del gòtic civil europeu. Hi ha déus i dimonis, àngels i centaures, hi ha música i roses. És la gran casa de l'erotisme, de l'amor, d'allò sagrat, dels herois i dels pecats. Salvador, estem en la porta de la llotja que li diuen la porta del pecat. Per què és això? Per què li diuen això? Jo dic que és la porta del pecat perquè està tota plena de símbols del pecat. Per exemple, ací és un leviatà i un home està lluitant perquè no es menja a l'home. Això és una figura medieval molt coneguda. Després hi ha un home nu, que és aquest, que està representant el pecat, perquè l'home nu és el pecat i l'home vestit no és el pecat. Després està, per exemple, un home que està defecant en terra, perquè això produeix després la regeneració de la terra. I així n'hi ha elements músics per tot l'interior i la música en l'edat mitjana era un dels elements de la luxúria. La gent veia vi, tocava, dansava i després el que siga. No? Per tant, la música... Després el pecat. I per això aquest home té una cachiporra de tamany natural. 4 portes té la llotja, com 4 són els punts cardinals. La del mercat mira cap a l'oest i està dedicada a l'anunciació de... De la terra s'eleven cap a la Mare de Déu els pecats capitals, els acròbates que volten pel món, els caragols, els barquers que remen contracorrent. «28 gàrgoles coronen l'Inclita Domus, àguiles que són dimonis, dones que es posen les mans al sexe i que simbolitzen la virtut, Samson que li obri la boca a un lleó, Jonàs que ix de la balena com un símbol de la resurrecció de Crist i que està en el cantó de la porta que mira a l'est, cap a Jerusalem, en la porta de Crist Rei, la que s'enlluerna amb el primer raig de sol.
Des d'esta porta veu la llotja despertar el dia. Observa els comerciants alçant persianes, presentant els seus productes, vestint bars i cafeteries, i no perd detall dels turistes que van camí de descobrir-la. Però este matí, les manetes del rellotge s'han parat. Estem al final del segle XV, quan València és la ciutat més poblada d'Espanya. Valencia pasó desde principios del siglo XV con una población de unos 30.000 habitantes a la segunda mitad alcanzar más de los 70.000. Saragossa en té 20.000 i Barcelona no arriba als 30.000. València és la capital econòmica i financera de la Corona d'Aragó i un dels ports més importants d'Europa. És el segle d'Ausiàs Marc, Joanot Martorell, Roís de Corella, Sor Isabel de Villena, Jaume Roig. És culta, cosmopolita i moderna. Una ciutat global que pensa en el futur i decideix construir una llotja nova com una operació d'imatge. València ja tenia una llotja al segle XIII i estava així, en la plaça del doctor Collado. Li deien la llotja de l'oli i esta olivera és avui el seu símbol. El record d'aquell primer espai porticat on es tancaven tractes i negocis amb l'oli, el blat i altres productes s'ha mantingut viu durant anys, fins i tot en la parla dels valencians. Quan una cosa era molt vella, deien «té més anys que la llotja de l'oli». Aquella llotja sobreviu fins al final del segle XIX en males condicions i d'ella només es conserva esta fotografia. A les acaballes del XV ja esdevingué insuficient per a l'ús mercantil que era València. És un moment fascinant, perquè és un moment d'una gran empenta constructiva, d'una gran confiança en les forces econòmiques, en la capacitat tècnica, en la voluntat de la ciutat de donar un vot cap endavant, cap al futur, però al mateix temps el veig com un estiu de Sant Martí, no? Com el moment final d'un moment daurat que després perdrà aquest punt tan alt de creixement, d'orgull i d'afiançament de les institucions i de la cultura pròpia, perquè a partir del segle XVI les coses canviaran molt. En estos carrers vius, de traçat medieval i esguitats de placetes amb caràcter i encant, estaven també tots els gremis. Molts dels carrers mantenen els seus noms i evoquen aquells dies de bullícia i de glòria. És el centre de la vida econòmica i per això l'any 1469 els jurats trien la plaça del Mercat per alçar la llotja nova. Des d'abans de la conquista, les parades omplien cada racó d'esta plaça. També hi havia l'església dels comerciants, i així es feien i es faran des d'execucions públiques a processons, corregudes de bous, festes i tornejos. I el lloc triat per a la construcció de la llotja era magnífic perquè donava una amplària per admirar l'edifici i per a posar-lo de relleu enfront dels ciutadans i dels forasters que vingueren d'altres terres. I tu com t'imagines que veurien els valencians en aquest moment en què s'estava alçant aquesta gran empresa constructiva que era la llotja? Seria un gran espectacle, un motiu d'orgull, provocaria admiració la novetat de les tècniques constructives i aquest edifici espectacular cridaria molt l'atenció, provocant un efecte Guggenheim que atrauria també a mercaders forasters a vindre a fer negocis a València. Els jurats contracten l'arquitecte Pere Comte, molt sabut en l'art de la pedra. Ell és també el pare de les Torres de Quart, de l'Almodí, el Palau de la Generalitat, la Catedral. En la llotja treballarà amb Joan Ibarra, que morirà 3 anys després de començar les obres. Pere Comte en aquel momento ya era uno de los arquitectos más importantes de la ciudad. Ya había sustituido a Baldomar como maestro de obras de la ciudad, había sustituido a Baldomar como maestro de obras de la catedral, había tomado el control del gremio de canteros y en aquel momento pues era el maestro al que todo el mundo se dirigía. En Pedres dona resposta a les necessitats reals que té el Regne de València. La noble ciutat i leal de València, amb cor d'acabar la mia excel·lència.
m'ha començat a 5 de febrer de l'any que corrent se compta en ver, 1483. La primera pedra es posa en un solar que és propietat de la ciutat, però cal expropiar 25 cases. El Consell paga als propietaris un total de 4.625 lliures. Conta una llegenda que quan tiren les primeres cases, una formidable colobra va eixir d'un albelló i que els picapedrers les colpiren en el mur del mercat. Però la realitat certifica que eixa figura només marca el final de la primera fase d'unes obres que paguen entre el Consell de la ciutat i els comerciants, aportant cadascú mitja lliura. Apenes començar, Pere Comte ja té a les seues ordres un exèrcit de pedrapiquers. Mentre duren les obres, en treballaran 209. Cuando la obra arranca, realmente hay que tener en cuenta que es un taller de corte de piedra y ahí también están trabajando entre 25 y 30, 40 y cuando llega a la zona de cerramiento de bóvedas es ya una locura. Podemos encontrar en un mismo día hasta 60, 65 canteros a las órdenes de Pere Comte. Abans de ser llotja va ser una d'estes muntanyes, perquè les pedres que l'han construïda han eixit d'ací, d'estes parets de més de 15 metres de la pedrera de Godella. Fins ací venia Pere Comte i amb els picapedrers triava les millors pedres, les examinava i feia les cates. Tots els grans monuments de la València medieval han nascut d'estes pedres. Desafiant el fred, el calor, el vent i la pluja, els picapedrers s'entreguen en cos i ànima a la passió de la pedra. Paco és un dels hereus d'aquells treballadors de la pedra. Els seus avantpassats li transmeteren en perpetu silenci els secrets d'un ofici que es porta en la sang. Paco, vostè ha sigut picapedrer tota la vida. Toda la vida. I com era la faena dels picapedrers al segle XV? Era com la seua? Sí, prácticamente igual. La elaboración de la piedra pues arrancaba en el siglo XV igual que se arranca hoy en la actualidad. Entonces para sacar la piedra se hacían barrenos, se explotaban y cuando caían a la base o a la tierra, con una serie de cuñas se daban unos golpes a esas cuñas y abría la piedra como un libro. Para mí la piedra me habla. Coger una piedra, darle un golpe y sonar como una campana, eso es delicioso. És porosa i li diuen pedra de fil, modelada fa 5 milions d'anys en aigua dolça i calenta. Feren falta més de 13.000 carretades d'esta pedra perquè la llotja es convertira en una meravella. Mentre la llotja va alçant-se, arriben a València les notícies del descobriment d'un nou món, un viatge que ha finançat el valencià Lluís de Sant Àngel. Els reis catòlics han pres Granada i Alexandre VI és el nou papa Borja. La gent probablement tenia la sensació que estava canviant el seu món, que les concepcions i les idees que tenien ja no servien per al futur perquè estaven eixamplant-se els horitzons del món conegut. En 15 anys s'alcen el saló columnari, la torre i la capella, on des de la clau central de la volta la Mare de Déu de la Misericòrdia acull davall el seu mantell els jurats de València. Tot el procés de construcció està relatat en els llibres d'obra que es conserven a l'arxiu municipal, un relat al detall del dia a dia de la llotja. El trabajo diario con la luz del sol, el trabajo diario a golpe, en algunos casos de campana, para marcar determinados procesos, los tiempos muy concretos para el descanso del personal, para poder comer. Este edificio que a nosotros nos parece tan lujoso, tan bello, y que lo es lujoso y es bello, es también relativamente económico.
y lo es económico precisamente por la capacidad técnica y de organización de obras que tiene Pere Comte. Lo podríamos parangonar con la figura de Brunelleschi en el 400 italiano, que también, además de dirigir todos sus trabajos, va realizando los ingenios que los permiten. Es capaz de inventarse grúas o de coger la idea de la grúa que ya existe en algún sitio del mundo y traérsela aquí, o incluso mejorarla. Y luego la calidad, yo creo, de todos esos canteros que saben sacar lo mejor de ese material y ponerlo al servicio de una arquitectura que en el fondo és muy imponente, però que no abruma. És l'edifici més vell i representatiu de la ciutat gòtica i està ple de vida. Imaginem i escoltem entre aquestes columnes fantàstiques el relat dels mercaders que venen de terres llunyanes. Es veiem estenent les catifes, mostrant els seus productes i tancant negocis, perquè l'allotjo era un punt de trobada, una borsa, un Wall Street medieval. Perquè així hi havia la taula de canvis, el Banc Públic Municipal. És esta taula que es conserva a l'Arxiu de València. La va autoritzar Martí l'Humà l'any 1407, perquè l'activitat econòmica i mercantil era molt intensa. De fet, al 1376 ja s'havien emès ací les primeres lletres de canvi de l'Europa occidental. Una cosa, per una banda, molt romàntica, però realment molt pràctica, molt real, molt de la vida real de la democràcia valenciana ja del segle XV. Salvador, per què diu vostè que la llotja és un temple, que està concebuda com un temple? Està concebuda com un temple perquè està subjecta a una numerologia sagrada. Per exemple, els espais de la llotja són 15, que significa un número sagrat molt important, segons Sant Agustí. Les columnes són 8, i el 8 és un altre número sagrat. Les portes són 6, i tot està ple de roses, que significa que vol dir l'ànima. El 15 és la humanitat, el 5 l'home, el 8 el símbol de la vida futura, el doble del 4 que és el món, el 6 és la creació. Una numerologia que fa que tot siga sagrat en este saló de columnes salomòniques que simbolitza un paradís de palmeres estenent els braços al cel. En lo que están pensando seguramente aquí, en este edificio, es en la casa de Salomón, tal como está descrita en la Biblia, la llamada Casa del Bosque del Líbano. La lonja es un edificio, yo creo que sería como a modo de las basílicas romanas, el lugar donde se producía esa posibilidad de encuentro entre los mercaderes para poder realizar todo tipo de transacciones comerciales en un lugar seguro, a salvo, y además que les daba pues la idea de que la ciudad les acogía. Així s'estableix el preu del blat que s'importa de Sicília i es pacta com s'ha d'exportar la seda, un negoci en alça que després tindrà el seu moment daurat al segle XVIII. Valencia en el siglo XV está exportando azúcar, está exportando cerámica, está exportando productos de lujo, ¿no? Pero creo que lo más importante que está exportando en Valencia es conocimientos. Coneixements collar la pedra, que ara es diu estereotomia i que Pere Comte ja posa així en pràctica. El millor i més universal exemple és esta escala d'ull de pedra, batejada com a arquitectura de fum, el caragol de la llotja, que té 142 escalons. Pere Comte, quan fa l'escala, està pensant en la columna, tallant-la en unes tisores gegants, la talla i l'estira, i la torsiona. I d'ahir que tinga 8 nervis també. L'escala té 8 nervis, els mateixos que té la columna. I un dels nervis se queda de passamans. És preciosa, es poética. Está hecha con piezas estandarizadas. O sea, el gótico es la estandarización de la arquitectura. Ahí hay simplemente una pieza que se va repitiendo. Y esa pieza que se va repitiendo, que una pieza que se vaya repitiendo cree una cosa tan original y tan bella, la verdad es que es una cosa que sorprende.
Pugem per l'escala i trobem un altre miracle fet de pedra, una porta extraordinària que dona accés a la presó per als mercaders que cometen frau. Esa portada no está labrada en el sitio, esa portada está labrada encima de la mesa de labrar el cantero, con diversas plantillas. Es un problema de geometría descriptiva, no es una puerta, es un examen de matemáticas. Una vegada resolt el problema de matemàtiques, amb què ens sorprèn així, Pere Comte? Pues con una obra maestra de la estereotomía moderna, con el inicio del Renacimiento español, como estamos viendo perfectamente ahí, con esas pechinas que son las primeras que hay en España, ya no se vuelven a ver hasta el siglo XVI, y con una bóveda rampante redondo, es decir, con una bóveda esférica. Este caragol de pedra ens porta a descobrir un espai màgic i ocult, la coberta del Saló de Columnes. Manuel, estem en un lloc sagrat i amagat perquè realment estem xafant ara mateix el cel de la llotja, no és així? Pues, pràcticament sí, perquè estem en la coberta de la llotja, la part superior de les bòvedes, que se veuen així, bòveda a bòveda, trasdossar en morter de cal, realment és la part que li dona la protecció a la coberta. Per a tu això podria ser visitable alguna vegada o així no hauria d'entrar tot el món? En un principi sí, perquè el projecte contemplava unes passarel·les horitzontals perquè la gent poguera visitar aquest espai, perquè així no n'hi ha ni un metro quadrat de llotja que no puga ser visitable i puga disfrutar-se. L'arquitecte Manuel Ramírez s'ha encarregat de les últimes restauracions d'un monument que cada any visiten 500.000 de turistes i que des del 1996 és patrimoni de la humanitat. M'emociona tant que inclús me canvia la pell, no? És a dir, és realment una emoció d'haver viscut així més de 12 anys restaurant-lo, cuidant-lo, estudiant-lo. Jo la vull tant que el que vaig fer és, si hi ha que netejar-la, hi ha que netejar-la en algo que no li faça mal, que no siga abrasivo. A la gente no le sorprende, le parece que es normal, pero la lonja no tiene ninguna grieta, no tiene ninguna fisura y tiene 500 años. Me gustaría saber cuántos edificios de Valencia, dentro de 500 años, se mantendrán como este. Yo creo que ninguno. I això que ha sigut quarter militar durant el segle XVIII, hospital en temps de còlera i pesta, escenari de rodatge de pel·lícules, mercat de filatèlia i numismàtica i el gran saló d'actes de la ciutat. S'han fet festes o balls, vam vindre Felipe II en els seus fills, se van fer així balls de societat i després també se van continuar fent. A vegades, en època de carestia, també així s'almacenava el gra en la llotja. Per exemple, també se va exposar el fèretre en Blasco Ibáñez, en el Saló Columnari. I tot ha quedat retratat en postals, fotografies i gravats. Esta és la primera foto que es va fer a la llotja. És de 1853 i la torre encara no té els que es van construir al final del XIX. Totes les estampes ens mostren la realitat d'un edifici i un entorn ple de vida i d'intercanvis. Ara, aquest ambient de compravenda el revivim a les portes de la llotja un diumenge al migdia. Monedes d'altres èpoques i segells de paisatges llunyans ens fan evocar la llavor d'este temple del comerç, que conviu feliçment amb el temple de la fama, el Consolar del Mar. La fama del Renaixement que entra de la mà del nou segle i que vestix el pavelló del Consolar del Mar. La fama a la qual han arribat per la seva fidelitat els homes i dones esculpits en estos medallons. Personatges enigmàtics i anònims, déus de l'antiguitat, però també personatges reials com Isabel i Ferran el Catòlic, que des dels merlets que donen al pati oloren la murta i la flor de taronger. S'establix així el primer tribunal mercantil de la península. Els seus hereus són els membres del Consolar de la Llotja.
El nostre origen, el més antic, data del 1283. Pere I d'Aragó nos dona el privilegi del primer tratat de comerç mercantil i marítim, que és el Consolat de Mar. La ciutat està orgullosa d'esta institució que vela per les bones pràctiques dels comerciants i encarrega el llibre del Consolat del Mar, on s'escriuen tots els moviments de les embarcacions i les mercaderies. La llotja manté l'esperit pel qual va ser creada i encara avui, més de 500 anys després, hi ha comerciants que criden ací per saber els preus de la taronja, la civada o l'arròs. Vida present i vida passada que en cada racó respira proporció i grandesa. Baixem al soterrani del pavelló del Consolat del Mar, un espai silenciós que un dia va ser magatzem i estable per als animals dels mercaders. Fins i tot en els llocs més amagats, Pere Comte fa experiments constructius complicadíssims. Alguns no es tornaran a veure fins a 200 anys després. Com esta microvolta amagada on el mestre d'obres desafia la competència i el temps i que ens aboca a este saló de sostre gòtic majestuós, rescatat de l'antiga casa de la ciutat. 627 peces, totes diferents, amb motius del zodiac, bèl·lics i grotescos, heràldics, vegetals i musicals. Ese techo es una obra absolutamente genial, es la obra de Juan del Pollo, otro de los grandes maestros que construyen además ingenios y relojes y mil cosas en la Valencia del siglo XV. Y bueno, pues es tan importante que a la inauguración viene el rey Alfonso el Magnánimo. Un sostre genial per acollir els homes justos que han de velar pel comerç honrat. Igual que el cel que toca este paradís de palmeres, té cura dels negocis sense frau en la paraula i sense usura. És la llotja una il·lusió, un experiment entre dos segles i dos mons. Un símbol que aplega la identitat col·lectiva de tota una ciutat a la fi d'un moment d'esplendor. Per la València antiga, per la València mitjaval, és la seva identitat. Herència viva que inspira els segles del futur. Arquitectura que parla, que escriu i es deixa llegir, que sap divertir i dibuixar somriures als llavis, que es fa estimar. Quan una finestra de la llotja s'obri, entra molt més que un raig de sol. Entra el somni de la vida eterna.